És com la gran Babilònia, corrompuda. La riquesa i el poder de l'Església provocava entre el poble reaccions diferents. Hi havia predicadors que exigien la reforma de l'Església i el seu retorn a l'esperit de l'Evangeli. D'entre els que s'enfrontaven a la jerarquia eclesiàstica, els càtars eren dels més radicals. L'Església és com la gran Babilònia de l'Apocalipsi. Purifiqueu-vos, trenqueu els lligams que teniu amb la carn, acolliu l'esperit. Això no és cert! L'Església continua l'obra de Crist a la terra i fora de l'Església no es pot trobar la salvació. No és predicant amb ira que sereu dignes de la veritat, sinó obeint el que us mana la Santa Mare Església. Penediu-vos! Abandoneu la mentida! Aquest és Domingo de Guzmán, fundador de l'Orde dels Predicadors, dels Dominics. Ha estat enviat pel papa Innocenci III per convèncer els càtars i fer que deixi la seva actitud crítica i es penedeixin dels seus errors. Les paraules de Domingo de Guzmán eren plenes de fermesa i convicció, però el cert és que no va tenir gaire èxit. Us he vingut a parlar amb paraules de pau, però ha estat en va. He predicat, he suplicat, he plorat. No ha servit de res. Però com diuen a la meva terra, on no arribi la benedicció, arribarà el bastó. Però la reforma espiritual de l'Església, basada en l'esperit de pobresa, en la bondat i humilitat de cor, va ser amb Sant Francesc d'Assís, fundador de l'orde franciscà. Ell va començar la seva predicació desitjant a tothom pau i bondat. No volia fer servir la veritat com una arma per vèncer, sinó la bondat per convèncer. Sant Francesc era un esperit contemplatiu. L'any 1208, el papa va organitzar una croada contra els càtars i els va acusar d'heretges. Els nobles francesos van trobar l'excusa per llançar-se a la conquesta del Llenguadoc i la Provença. Els càtars ens volen fer callar per la força, però no ho aconseguiran perquè no es pot fer callar l'esperit. Ho sentiu bé? Ningú no pot fer callar l'esperit. Simó de Montfort, amb la benedicció del papa, va dur a terme la missió de sotmetre els càtars i, per què no, conquerir les riques terres del sud per als francesos. Mateu-los! A Narbona va passar per les armes tota la població, més de 20.000 persones. Després, Besiers, Carcassona i Tolosa van ser saquejades sense contemplacions per Simó de Montfort. Com les gates! Això passava mentre regnava Pere I de Catalunya i II d'Aragó, també anomenat Pere el Catòlic, el qual, preocupat per l'actuació dels croats en terres d'Occitània, va decidir fer alguna cosa per protegir els seus súbdits. Haurem de combatre els croats amb les armes! No és tan senzill com sembla, senyor. En aquesta ocasió no podem utilitzar les armes. No podem fer-ho, senyor. Recordeu que els croats han estat enviats pel Sant Pare i vos sou catòlic. Li heu de ser fidel i obedient. Quin embolic! Com a catòlic ha de permetre que els sotmetin. Com a senyor feudal els ha de defensar. Però hi pot haver una solució. Escolteu, i per què no caseu el meu fill Jaume amb la filla de Simó de Montfort? Però tots els intents de pactar amb l'església del nostre rei Pere van fracassar. Ja s'havia mostrat fidel al papa fent-lo padrí de bateig del seu fill Jaume, però no hi va haver res a fer. Prou que havia demostrat que defensava la fe amb la valentia amb què va lluitar contra els moros a la batalla de les Naves de Tolosa, l'any 1212, al costat d'Alfons VIII, rei de Castella, i de Sant Setè, el Fort, rei de Navarra. Per la seva gesta se li va donar el nom de catòlic. Ara havia de triar i fer una elecció molt arriscada. Havia d'obrar com a rei i senyor feudal o com a catòlic. Ell va decidir obrar com a rei. Pere el catòlic va lluitar amb molt de valor. I la victòria que havia tingut contra els moros el va fer pensar que també guanyaria fàcilment els croats de Simó de Montfort, que ocupaven la ciutat emmurallada de Moret, al Llenguadoc. Al davant dels seus homes, el rei Pere va decidir precipitadament d'atacar un grup de croats que li van sortir a l'encontre i que li van parar una emboscada. El
El rei Pere va ser massa temerari. No s'havia d'haver posat a l'avantguarda de la cavalleria. No es va adonar de l'emboscada que li havia parat l'enemic. Va caure ferit de mort a la primera escomesa i els seus nobles van emprendre retirada. Es va dir, per la seva follia va morir a Moret. Tenia 36 anys. La derrota de Moret va acabar amb les intencions de Catalunya d'estendre's per terres d'Occitània. Era l'any 1213. Que tan altes són, me'n priven de veure mos amors on són. Quan va morir el rei Pere, el seu fill Jaume només tenia 5 anys. La història li donaria el sobrenom de conqueridor. Però això us ho explicaré el pròxim dia, perquè ara me'n vaig pel camp a fer música.